Bé, bona tarda i benvinguts nou a aquesta jornada tan interessant que estem tenint sobre ètica pública i republicanisme. Primer de tot, agrair la vostra presència, més a l'hora que és, que estem encara amb el dinar a la gola, i presentar-me per qui no em conegueu. Soc la Núria Espuny, soc l'actual directora general de Transparència, Dades Obertes i Qualitat Democràtica, i m'han demanat que faci moderadora d'aquesta fantàstica taula, que falta per venir la Gemma Calvet, però és de... No? Comentar que aquí no fa falta dir on són les dones, som tres paritàries, on són les dones. Doncs bé, faré de moderadora i espero que els meus companys m'ho posin fàcil. He portat targetetes vermelles per si un de cas, que ho sapigueu. Aquest matí hem pogut escoltar la reflexió brillant que ens ha fet en Xavier Antic sobre el tema ètica pública, i ara el que volem amb aquesta taula és veure la part més pràctica, les actuacions concretes que estem duent a terme amb determinades administracions públiques, i posteriorment acabar la jornada amb el punt de vista de la societat civil, amb una altra taula rodona. Bé, així com comentava, el que farem és exposar canvis concrets que s'estan duent a terme amb algunes administracions públiques, amb regulació de temes com la transparència, els codis ètics, la lluita contra la corrupció, obertura de dades... Estem parlant, doncs, com diu el títol de la jornada, passar de les paraules als fets, és a dir, ètica pública aplicada. Bé, jo crec que, tot i que encara ens queda molt recorregut a fer amb les administracions, crec que ens hem posat les piles i que els canvis són lents, però que estem avançant en bona direcció, no? Estem anant pel bon camí. Penso que en els darrers mesos s'han notat molt els canvis que s'estan portant i que, com diuen a l'escola, progressem adequadament, no? Per explicar-nos tot això tenim aquí quatre ponents que representen quatre administracions diferents i que tenen molt que explicar-nos sobre aquest tema. El que els voldria demanar és que amb el temps que tenen, 15 minuts, ens expliquin que estan avançant ells amb l'aplicació de l'ètica pública amb les seves administracions. Són quatre persones que fa relativament poc que estan amb el seu càrrec de responsabilitat, tots amb àmbits de govern obert i transparència, però que creiem que amb aquest temps que han tingut, aquest poc temps que han tingut, hi han demostrat moltes coses i han fet molts resultats a les seves administracions. Així bé, passo a presentar-vos els quatre ponents. En primer lloc tenim en Jordi Foz, que és el secretari de Transparència i Govern Obert de la Generalitat de Catalunya des del gener de 2016, llicenciat en Dret i Diplomatura en Ciències Polítiques, gestor públic amb reconeguda trajectòria dins de la Generalitat, que ha ocupat diversos càrrecs de direcció, com ara subdirector general de Joventut o director de Serveis del Departament de Vicepresidència, i activista en diferents moviments socials, ha estat secretari d'Òmnium Cultural. Després tenim a la Aitana Mas, que és l'actual directora general de Transparència i Participació a la Generalitat Valenciana des del juliol del 2015, d'un govern que ha fet de la transparència i l'ètica una bandera molt rellevant. És enginyera de formació i des de molt jove vinculada a temes polítics. De fet, em sembla que, si no vaig mal fixada, està la candidata més jove a la història d'unes eleccions generals amb només 21 anys, oi? És la impulsora del gran canvi que s'està vivint a la Generalitat Valenciana en l'àmbit de la transparència i de la participació ciutadana. Posteriorment parlarà en Jaume Asens, que és actualment el quart tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, on porta la direcció de l'àrea de drets de ciutadania, participació i transparència des del juny del 2015. Advocat especialitzat en la defensa dels drets humans, el moviment social i la lluita contra la corrupció, va fer estudis de dret, de filosofia i de ciències polítiques i socials. I per últim, que ens ha demanat que està just arribant, ens demana disculpes, en seguida arribarà, la Gemma Calvet, que actualment és la directora de l'Agència de Transparència de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, des de novembre del 2015. És jurista amb una enorme experiència professional a les seves esquenes, destaca per proximitat en el temps i en la matèria la seva darrera etapa com a diputada al Parlament de Catalunya i ponent de la nostra llei catalana de transparència, la llei 19-2014. Així comencem, doncs, amb en Jordi Foz. Jordi, tens la paraula, tot ser el meu jefe, 15 minuts igual que els altres. Molt bé. Moltes gràcies, Núria. Se sent bé? Bé, suposo que ningú em perseguirà per una qüestió de drets d'autor si faig servir una frase que no és meva. Hi ha un fantasma que recorre, no a Europa occidental, sinó al món, que és el fantasma del populisme, no? És un fantasma que ve d'antic, però bueno, que ara està una altra vegada més present que mai.
I és un fantasma en el qual gent que fa un discurs antipolítica, un discurs contra la política, i que a vegades precisament es presenten com uns garants de la democràcia de debò, acaben agafant el poder per després exercir precisament els pitjors vicis de la política. No? És a dir, amb un discurs antipolític, gent que precisament destaca pel seu... per utilitzar o caure amb els vicis que denuncia, acaba agafant el poder. Bé, d'exemples en tenim molts. Avui, per exemple, el New York Times, i per això he començat d'aquesta manera, parlava del nou president dels Estats Units, del Trump, i amb un article en el qual deia el problema no són els diners, són els interessos. Perquè sabeu que el Trump el primer que ha fet és dir que ell no curarà, perquè ell és així d'auster, com tots sabem, i a l'article li diu, escolti, vostè si ha de cobrar, cobri el que toca, perquè que sigui, no cal que sigui gaire, però cobri, però el problema són els interessos. I després va detallant tots els nomenaments que està preparant i com cadascun d'ells, en àmbits molt estratègics, tenen interessos econòmics molt potents i que molt probablement entraran en conflicte amb les polítiques que s'està duent a terme. I aquest és un bon exemple, no? Algú que fa bandera de la casta política, aquesta gent, jo ara ho faré molt diferent, fins i tot no cobraré, però en realitat precisament acaba fent allò que pitjor, allò que es denuncia d'una part de la política. Ara, dit això, també és cert, tan cert com això, que no es tracta de dir, bé, el populisme fa un atac il·legítim a les institucions democràtiques, perquè si estan guanyant les eleccions potser és que algunes coses no estem fent bé. I una mica la reflexió que perseguíem amb aquestes jornades era pensar què hem de fer bé per construir institucions sòlides. És sabut que hi ha una confiança decreixent en les nostres institucions, una confiança més que s'ha fet molt més aguda des que va començar la crisi, i és lògic, quan la gent ha hagut de patir més els ajustos, patir més les retallades, el grau de tolerància, si és que n'hi havia, però el grau de tolerància que hi pogués haver respecte a la corrupció s'ha fet és molt menys, no? I cada vegada, i si mirem les gràfiques de confiança en les institucions, veurem que a mesura que la crisi es fa més aguda, la confiança en les institucions baixava. Això també és perquè això ha coincidit amb l'aparició de molts casos de corrupció, amb que cada vegada l'exigència ciutadana i l'activisme ciutadà és més potent i, per tant, la corrupció i el frau ha aparegut amb més força en l'agenda política. Però la pregunta que ens hem de fer és... per què està passant això? No? Perquè el populisme té aquesta capacitat de penetració, no? I en part és perquè la confiança de la ciutadania cap a les institucions ha baixat molt. Avui, aquest matí, amb una conversa que hi ha hagut, bueno, amb una conferència que hem pogut gaudir del Xavier Antic i que ha presentat el Quim Torra, feia esment amb una frase del Víctor Torres, un republicà, de fa molts anys, i que ell mateix deia quins són els perills per la república, no? I els perills per la república, ell n'esmentava tres: la incompetència, la immoralitat i la demagògia, no? La incompetència la dono per sabuda, i demagògia i immoralitat ens posa sobre la taula que el populisme és un fantasma que ara està molt vigent, però que en el fons estem parlant d'una història bastant antiga. I el que jo voldria explicar-vos una mica és quines mesures estem impulsant per trencar aquest clima de manca de confiança. No? Una té a veure indirectament amb el tema aquest de la demagògia, no? Perquè la demagògia té a veure amb tot el tema de el llenguatge no veràs, no? De mentir, neollengua... llançar tinta perquè no s'entengui res, el monòleg, no? Allò de jo parlo i no escolto el que està dient l'altre. No? I per tant, per trencar aquesta lògica, cal introduir noves polítiques, una nova forma de fer política, basada, des del meu punt de vista, en dos eixos. Un,
que estan estretament relacionats. Una és la transparència i l'altra és la participació. Que els ciutadans rebin molta informació i informació que es puguin creure perquè se'ls subministri d'una forma entenedora, oberta i que sigui creïble, i que a la vegada els ciutadans disposin d'eines per poder utilitzar aquesta informació per construir col·lectivament les polítiques públiques. Això és una de les coses que estem fent. Per sort, quan jo a mi em van nomenar secretari de Transparència i Govern Obert, m'acompanyava una llei, la llei catalana, que era una llei molt ambiciosa i que per tant reforça molt la meva capacitat de convèncer a la gent del govern de les conveniències d'aquesta llei. I una de les coses que estem fent és prioritzar molt l'aplicació d'aquesta llei i ajudar al món local, i no només al món local, ara en parlaré una mica, a aplicar la llei. La llei, una de les coses bones que té, és que no només pensa en les administracions públiques, sinó que també pensa en tots aquells subjectes que, per un motiu o altre, o bé perquè presten serveis públics, o bé perquè reben aportacions del sector públic importants, també han de complir amb unes obligacions privilegiades o reforçades de transparència. I això és un dels temes que també està centrant la nostra actuació. La llei, per això, és una llei molt ambiciosa, però que per poder-se aplicar amb tota la seva intensitat requereix una revolució de fons, no? una revolució tecnològica, una revolució cultural. Requereix, per exemple, la llei ens diu que hem d'intentar tenir tot publicat en formats reutilitzables. Això està molt bé i ha de ser així, però que perquè això pugui ser així, una de les coses que necessitem és que la informació flueixi internament i que flueixi en formats electrònics i no que siguin carpetes, que cadascú té a la seva taula, que a més les protegeix i no les deixa veure ningú altre. Per tant, el que cal és que la gent s'acostumi a saber que la informació que té sobre la taula és una informació de tothom i que quanta més gent la tingui és millor per tothom, i a més ajudar a construir sistemes d'informació tecnològics que permetin que la informació quedi publicada de forma automàtica a la xarxa. Això ho hem fet amb contractació pública, amb això ja hem avançat molt. De vegades es diu, com és que no es publiquen els contractes menors? Es publiquen els contractes menors. Com és que no es publiquen els criteris tècnics d'adjudicació als contractes? Es publiquen els criteris tècnics d'adjudicació als contractes. I a més es publiquen en formats moltes vegades reutilitzables i s'hi pot accedir amb cercadors. El mateix que hem fet en contractació pública, que en bona part ja estava fet, ho volem fer en sectors com les subvencions, amb el pressupost, però no només el pressupost aprovat, que és molt important, com tots sabem, però és tan important o més el pressupost executat, el pressupost liquidat, no? De vegades segurament seria més important que el debat parlamentari potent fos amb la liquidació de pressupostos i no amb l'aprovació de pressupostos, perquè entre que s'aprova, s'executa i es liquida, els canvis que es produeixen són molts i de vegades no són tan transparents com haurien de ser. I una de les coses que estem intentant és que siguin transparents, però a més que ho siguin d'una forma automàtica. Aquest és una de les línies importants que estem donant a terme. La segona té a veure amb la integritat. La transparència també és una forma molt potent de lluitar contra la corrupció, però per ella sola no és suficient. I ha d'anar complementada amb altres mesures. Una és el codi de conducta dels alts càrrecs i directius públics. El que hem fet, aquest matí també n'hem parlat una mica, el Xavier Antic n'ha parlat una mica, parlava dels diferents nivells de corrupció més aviat els quatre nivells d'ètica pública, on que podia haver-hi dubtes sobre l'ètica pública. Ara no explicaré els quatre. El més greu, diguem-ne, és quan clarament infringeixes la llei i doncs, el que s'ha de fer és jutjar-te i jutjar-te quan abans millor, i si ets culpable, posar-te a la presó o multar-te o inhabilitar-te. No? Amb això ja guanyaríem molt si hi haguessin judicis i fossin ràpids. Però això, diguem-ne, encara no depèn de nosaltres. Un altre àmbit molt important i que és molt sensible des del punt de vista de l'ètica pública és quan la llei no regula un àmbit, però en aquell àmbit es produeixen dilemes ètics importants. I és aquí on poden incidir amb molta força els codis de conducta. Nosaltres hem començat fent un codi de conducta pels alts càrrecs i directius públics, ara n'estem redactant un altre pels empleats públics. Què fa aquest codi? Bé, bàsicament fixa regles en aquells àmbits precisament que la llei no regula o que deixa un marge o que hi ha grisos per clarificar allò que es pot fer i el que no es pot fer,
donar mecanismes als càrrecs dels directius públics per prendre les decisions i, si no tenen clar què fer, consultar-ho, i en el cas que es produeixin infraccions també es preveu mecanismes de resposta de diferent tipus. Bàsicament, entrem en terrenys o regula el codi de conducta terrenys o aspectes que tots els codis conductes del món d'una forma o altra ataquen. No? Conflicte d'interès, els regals, la influència, la col·laboració amb el sector privat, que pot ser legítima, però s'ha d'anar amb compte i, per tant, per exemple, es prohibeixen determinades pràctiques, com els que puguin pagar viatges o que puguin fer regals. De vegades hi ha temes que no queden clars i la solució passa per la transparència. No? És a dir, diem, bueno, hi ha regals que perquè no tenen un valor banal o perquè són protocolaris, però què és protocol? No pots dir que no, per tant els acceptes, però no te'ls quedes tu, se'ls queda la institució, però fem-ho públic, no? Amb una regla molt senzilla, que és dir, escolta, tot allò que puguis explicar no t'importarà fer-ho públic, per tant, fes allò que estiguis disposat a fer. Si aquest regal creus que pots explicar perfectament que l'han fet a la institució, no t'importarà fer-ho públic en el portal. I a banda, hem creat un comitè assessor d'ètica pública perquè qualsevol ciutadà que cregui que s'ha infringit aquest codi d'assessor d'ètica pública pugui formular una queixa, i perquè qualsevol càrrec o directiu que tingui dubtes, que és molt normal tenir dubtes, els expressi. De fet, de dubtes n'hi ha hagut molt, uns quants, i les respostes ja són públiques al portal de transparència. I jo us aconsello que us les mireu, les respostes, perquè veureu el tipus de dilemes ètics dels quals estem parlant. Que no són coses que prohibeixi la llei, però que són coses importants i que generen dubtes als dels càrrecs i que són les coses que fan o que poden provocar una desconfiança cap a les institucions. I ja per acabar, perquè em sembla que ja m'estic allargant i la Núria em dirà alguna cosa, tampoc volia acabar sense de fer un lleu esment al tema de la contractació pública. La Secretaria de Transparència i Govern Obert té competències en transparència i dades obertes i qualitat democràtica, participació, però també té una segona pota, que és la contractació pública. La Direcció General de Contractació Pública, que s'ocupa de supervisar, avaluar i establir una normativa en matèria de contractació pública. No és casual que transparència i contractació depenguin d'una mateixa secretaria, sinó que respon precisament a la voluntat política del govern de posar en una mateixa secretaria dues potes que són molt potents per lluitar contra el frau. La transparència, perquè és una forma, el que dèiem abans, si la gent sap que les coses es fan públiques, s'ho pensarà dues coses abans de fer-les si considera que són coses que no estan ben fetes. El normal és que et vingui per si sol, però hi ha gent que necessita una ajudeta. No? Però en qualsevol cas, a banda d'això, hi ha el control extern, que és un control que no suposa més burocràcia, però que implica que la gent pot agafar el que està penjat als portals, analitzar-ho, veure si hi ha coses que no s'estan fent bé o que es podrien fer millor i posar-ho sobre la taula. I l'altra pota tan important com la transparència és la contractació pública. La contractació pública no cal que us ho expliqui perquè tot el dia se'n parla, no? És un dels... l'administració gasta molts diners, diners que són de tots i de vegades no es gasten bé. Però és que a vegades no és que no es gastin bé amb prou eficiència, sinó que es fan servir per finalitats que no tenen res a veure amb l'interès general. I això mina molt la confiança ciutadana. Nosaltres estem prenent mesures en totes les fases de la contractació, en la fase prèvia, en l'adjudicació i en la fase posterior. En totes elles hi ha riscos de frau que estan molt analitzats a nivell internacional. Sabem que quanta més informació pública hi hagi en les tres fases, millor. Sabem que si pengem tota la contractació pública, millor, perquè es podrà veure si hi ha deficiències. Sabem que hem de vigilar amb els contractes menors, sabem que hem de vigilar amb els modificats, perquè les modificacions a posteriori afecten la concurrència i poden amagar comportaments que no són admissibles. I estem treballant amb tots aquests eixos. De fet, si entreu al portal de contractació, trobareu, a banda del cercador que abans us comentava, un munt d'informes que avaluen tota la informació que nosaltres tenim i fem públic els resultats. Molts d'ells relacionats amb temes sensibles o relacionats amb el frau. A banda d'això, estem preparant un paquet legislatiu que, si tot va bé
i s'aprova el pressupost i la llei de mesura que l'acompanya, incorpora mesures, entre altres, antifrau, relacionades amb la contractació d'urgència, amb la contractació menor, el que popularment es diu la fragmentació, sempre intentant posar mesures que limitin el risc, però sense posar molts tràmits més que encara facin que compliqui molt més la contractació pública, que per aquest és un dels problemes, que anem posant tants filtres i tants controls que al final poder contractar una cosa et porta un any o 8 mesos. I això precisament de vegades és la lògica que fa que hi hagi gent que vol que et justifiqui determinades coses, que et diuen, és que volem resoldre, això no podem esperar un any, o això ho hem de fer en 2 mesos. I amb l'excusa que ho fem 2 mesos és quan es colen coses que no s'han de colar. Per tant, sempre s'ha d'intentar introduir mecanismes per controlar el frau, però intentant limitar al màxim que encara afegeixi més burocràcia. Per això la transparència és oli en un llum, perquè el que fa és que la gent de fora i tu mateix t'autocontrolis sense introduir altres tràmits. Però a banda, sabem que no n'hi ha prou, que cal introduir altres mesures i són les que estem implantant amb la llei d'acompanyament i amb altres mesures que ara no tinc temps d'explicar-vos, si no vull que la Núria em talli i m'ensenyi la targeta vermella. Per tant... Gràcies, Jordi. Moltes gràcies. Passo ara la paraula a l'Aitana. Bé, bona vesprada a totes i a tots. Jo precisament no vinc de la terra de la transparència, almenys fins fa uns mesos o un any. No és cap notícia, no? Dir que el País Valencià hem passat uns anys molt dolents, uns anys en els que precisament crec que l'ètica pública és la que ha brillat per su ausència. Per tant, el repte era important. Nosaltres, amb el canvi de govern, el que teníem molt clar era que després de tota l'època de corrupció, de malafament, amb aquell sentiment d'impunitat que existia dins de la classe política, de la desconfiança de la ciutadania, etcètera, etcètera, hi havia una necessitat de canvi de paradigma i a més, un canvi que... Des del primer moment es va intentar fer canviant de l'ètica de la personalitat, és a dir, l'ètica d'aquesta de la imatge pública, la conducta de relacions públiques, que semblava que el Camps o qualsevol altre càrrec era més una relació pública que un president, a canviar l'ètica del caràcter, no? Els principis, els valors impregnats en la persona i en el propi càrrec, per a després tindre o experimentar un verdader èxit i sobretot un desenvolupament del càrrec molt efectiu. I sota aquesta reflexió el que es va determinar i de manera també molt clara era el que havien de dotar després de tot el que havien passat d'una conselleria, la creació d'una conselleria específica per a poder tindre més força dins del propi govern. Existien 9 conselleries i, per tant, en el canvi de govern es crea una més, que és la Conselleria de Transparència, de Responsabilitat Social, Participació i Cooperació. Dins de la creació de la conselleria, que de fet sols Catalunya, nosaltres i Balears, tenim una conselleria amb el nom de Transparència en el seu propi títol, no com a tal, teníem molt clar que havien de canviar les dinàmiques i molt prompte. I el primer que vam fer, nosaltres teníem una llei de transparència que va ser aprovada en l'últim ple de les Corts de l'anterior govern, o en l'últim minut, a última hora, i feta a correguents, i la veritat és que és una llei que era prou ambiciosa però que no acabava d'aterrar molts conceptes i en alguns casos pues, molt mal estructurada, però que havien d'acceptar en un primer moment i posar en pràctica, perquè la situació era prou urgent. I dins de la llei el que havíem de fer era reglamentar-la en aquest moment, i el primer reglament que ens vam posar a fer de manera
molt ràpida era el codi de bon govern. En aquest cas coincidim, jo crec que el codi el que volia aconseguir des d'un primer moment era un canvi de cultura en els alts càrrecs, i ja després parlaríem de com intentar també fer aquest canvi de cultura dins de la ciutadania valenciana. Però en aquest primer moment al final havíem d'establir uns mecanismes de control del poder, perquè el que havíem viscut els darrers anys era una mena de superioritat moral i també directa sobre els propis funcionaris, sobre els propis ciutadans. Hi havia unes conductes que eren més pròpies de, com dir-ho, d'una persona de dictadors, d'un règim, més que d'una persona al servei públic, val? Perquè vos feu una idea, no sé, com a exemple, hi ha empleats públics que ens deien que l'alt càrrec passava per allà i ni el saludava, que si es veia parlant en valencià els deia hablar en cristiano, pues en fin, o que passava el conseller i s'havien d'alçar tots i dir-li «Buenos días, señor conseller». Pues este tipus de coses, no? Que no són necessàries o dinaven en llocs distints perquè no volien juntar-se amb els funcionaris, en fi. Exemples tenim mil, no? I l'ètica passa des de la pròpia relació amb els empleats públics fins després la pròpia gestió. I per tant, en aquest codi de bon govern el que volíem era el retornar la confiança de la ciutadania en els polítics. I això també passava per tindre clars alguns punts per a nosaltres fonamentals. I amb el codi el que hem reflexat sobretot era que l'alt càrrec hagi de vetllar per la igualtat entre homes i dones, la confessionalitat, que els càrrecs de la Generalitat s'abstenen de participar en actes religiosos, el compromís amb la llengua pròpia, també l'exemplaritat i la dignitat institucional. Després diré un exemple en aquest punt que l'hem posat, hem tingut que posar-lo en marxa. La prohibició de comptes fiscals, la publicitat institucional, que pareix que no, però allà s'ha utilitzat la promoció institucional i la publicitat com una eina de propaganda política del propi partit amb fons, òbviament, del govern. La rendició de comptes, la publicació de les despeses dels viatges, les agendes, els obsequis, com parlava també, com deia Jordi, la no utilització de targetes de crèdit, en fi, facilitar la informació a les escoles, als periodistes, una sèrie de principis que van molt més enllà del que he puntualitzat, que ens posava, diguem, les bases d'uns principis i uns valors que havien de seguir tots els càrrecs de la Generalitat. Una de les coses que se'ns ha criticat era que no tenia un règim sancionador. La llei de transparència el té i, per tant, pot arribar a tindre'l, però el propi decret no l'hem posat. Però sí que, i aquí poso alguns exemples, hem tingut dins del propi govern, per exemple, teníem un alt càrrec que no havia declarat una part, tenia un tant per cent de participació en una empresa superior al que diu la llei que pot tindre, i per tant no l'havia declarat, i a més suposava que havia de ser, també era apoderat en aquesta empresa. Clar, això és a la premsa, s'enterem i comencem a estudiar el cas, i en aquest estudi preliminar ja diem que, bueno, que contradiu el codi de bon govern, que contradiu el punt de l'exemplaritat i la dignitat institucional, que no complís, òbviament, la llei d'incompatibilitats de l'Estat i tampoc la de transparència de la comunitat autònoma, i que, per tant, doncs, bueno, nosaltres el que convidem, sense obrir encara l'expedient sancionadora, que revisen el cas i que se prenguin les mesures oportunes. I si el càrrec no va voler dimitir, i se li va cessar. Nosaltres, avui per avui, no anem a consentir ningú cas de sospita, ni tan sols sospita dins de la pròpia Generalitat, perquè crec que no, la societat valenciana està prou farta de tot el que ha passat durant aquests anys i no podem ser nosaltres un govern de canvi el que legitime qualsevol acte que estiga fora de l'ètica pública i sobretot, i òbviament, de les lleis. Després, i recentment, fa un mes, hem aprovat la llei d'incompatibilitats, coses que probablement així ja teniu de fa molt més temps, nosaltres estem ara intentant posar-nos al dia, no? Una llei d'incompatibilitats que el que marca molt clarament és evitar les portes giratòries. Això és, diguem, igual la principal finalitat d'aquesta llei, a més de tindre un règim sancionador
i la creació de l'oficina de conflicte d'interessos. El que anem a fer és la creació de una oficina en funcionaris de la Generalitat que s'encarreguen de revisar aquestes declaracions d'activitats que, juntament amb la de béns que entreguem als carrers a la nostra entrada al govern, i que revisen pues, que no hem establit, per exemple, que les hores de docència no siguin més de 30 per any, etcètera, etcètera. No? Intentar tindre tots clar què es pot fer i què no es pot fer, i també que la gent sàpiga abans d'acceptar l'ocupar un càrrec públic què és el que comporta i quines coses ha de deixar de banda i quines no. Ho estàvem parlant ara abans de començar, fins a quin punt el tornar o continuar estar en classe donant classe o fent conferències, etc., te retrasa o t'impedeix fer tot el treball que hauries de fer diguem de la teua gestió pròpia, no? Fins a quin punt? Pues, d'esta manera queda prou clar i evitem molts problemes. Després també estem redactant la llei de lobbies, una llei pues, que d'alguna manera regula també les visites, l'Ajuntament del Registre, vosaltres que teniu, en l'agenda dels alts càrrecs, el que aparega en tot moment en qui s'ha reunit cada un i quina influència està rebent sobre aquest càrrec. I després hem fet coses més puntuals. Una és la creació d'un conveni, bueno, tenim 5 convenis amb les 5 universitats públiques valencianes en les que no sols parlem de transparència sinó també d'ètica i tenim jornades pues, com la que teniu avui aquí, estem fent també investigacions en alguns camps, assajos i intentar sobretot aconseguir que aquest coneixement expert que tenim a les universitats puga aplicar-se i donar-nos llum dins de la Generalitat per veure quines són les pròximes mesures que podem desenvolupar. I just demà tenim, que sé que este matí ho està parlant molt d'integritat, demà tenim una jornada d'integritat institucional a València en el que juntem des del propi Consell de la Generalitat, la Fiscalia Anticorrupció, el Tribunal Superior de Justícia, els grups parlamentaris de les Corts, la delegació de govern també vindrà, sindicatures, la de Comptes, la de Greuges, vindrà també la patronal, els sindicats i les càmeres de comerç, etcètera, etcètera, per a establir un full de ruta d'un sistema d'integritat que ens ajude com a societat a millorar les nostres institucions. Nosaltres des del primer moment hem volgut treballar de manera coordinada perquè pensàvem que era imprescindible i així no ho estem fent en la majoria d'institucions. Òbviament, pues, en alguna... Nosaltres, per exemple, les dues diputacions són d'un altre partit, la de València és afín al govern, en fi, tenim aquestes peculiaritats ja dins del propi territori, però entenem que en aquest cas hem de passar per damunt de la ideologia política que pugui tindre cada una de les institucions i salvar, diguem, aquesta confiança i sobretot perquè hem estat molts anys eixint fora de la Comunitat Valenciana i sentir-nos avergonyits de venir d'on veníem. Sempre passava el mateix. Buah, és que clar, la Rita i el Camps en el Ferrari, és que és la imatge que té tot el món, no? O aquests casos de corrupció a la Gürtel. Això no és la societat valenciana. I aquest canvi de cultura, aquest canvi de paradigma, o el fem de manera coordinada entre totes les institucions, o va ser molt complicat de fer. I per últim, dos coses també molt importants. L'any passat va ser el primer any que a València se celebrava el Dia contra la Corrupció. Era paradògic, no?, que ho havíem fet abans. Vam comptar amb José Ugaz, amb el president de Transparència Internacional a nivell mundial, i este any serà el 15 de desembre, i si per alguna casualitat esteu per allí, pues comptarem amb Pablo Ruz, amb el jutge, i comptarem amb ell per a parlar i debatre sobre corrupció. I una altra de les iniciatives que estem fent i que tenen que veure també en l'última part que ha comentat Jordi, que la contractació pública, que ens afecta moltíssim i que nosaltres, jo ja ho he demanat, que si n'hi ha un altre govern, per favor, que penge de transparència, perquè és prou complicat impulsar polítiques de transparència dins de la contractació pública si no ho tens dins del mateix departament o del centre directiu, és prou complex. Però sí que anem a començar en 2017 en un projecte que anem a desenvolupar juntament amb Transparència Internacional Espanya, que es diu Pactes d'Integritat. És un projecte en el que anem a agafar un projecte pilot, en aquest cas una obra d'un col·legi,
I el que es farà és una... Tenim la part de l'administració, que és la que contracta l'empresa, i després hi haurà un grup, es diu així, a mi tampoc m'agrada molt la paraula, que és de monitoreig, que és la pròpia ciutadania, que el que farà és auditar tot el procés de l'obra, però des de l'inici, és a dir, des de el per què el Departament d'Infraestructures d'Educació ha decidit que aquest col·legi vagi en un poble i no en un altre. Com s'ha pres aquesta decisió? És una decisió basada en uns principis, diguem, de necessitat, d'eficàcia, d'eficiència? És una qüestió política? Per què es construeix ahir? Des d'aquest moment, val, fins a la redacció dels plecs, perquè sabeu que moltes voltes en la redacció ja s'intenta encaminar d'alguna manera cap a una empresa o una altra, val, determinada, fins a després les pròpies obligacions que ha de complir l'empresa que ha sigut contractada, que no ens la colen en el tema dels modificats, complementaris en València i en autobres, que han costat 4 vegades més, en el cas de la Ciutat de les Arts i les Ciències, per exemple, 4 vegades més que el que havien sigut pressupostats en un primer moment. Estem parlant, en aquest cas, de 1.000 milions d'euros, que no és poca cosa. Per tant, clar, en aquest procés, diguem, d'auditoria externa, en aquest cas per a la ciutadania també, que és prou important, bé siga per un enginyer d'un col·legi de camins, canals i ports, o un economista, etc., diverses figures que ens ajudaran a saber com estem fent les contractacions públiques i com podem millorar-les, òbviament, perquè d'ahir començarem a supervisar molt millor els seus procediments i a millorar-los internament. Per tant, i òbviament també el portal de transparència com a eina també d'informació i de lluita contra la corrupció. Estem fent moltes coses en poc temps, en pocs recursos, tant humans com econòmics, però sobretot comencem a veure aquests fruits. Comencem a d'alguna manera notar com la ciutadania, en primer lloc, veu útil una conselleria de transparència, perquè en un primer moment, tot i el que hem passat tots aquests anys, com que havíem de justificar el per què creàvem una conselleria de transparència, i per altra banda també la gent comença a agrair que quan hi ha una sospita d'un cas de corrupció o nepotisme o qualsevol ombra que no siga que no complisca aquesta exemplaritat i dignitat del càrrec siga immediatament cessat, i per altra també que puguem confiar, o almenys és el que intentem, en els seus governants i apropar-los de manera molt clara. I un exemple, nosaltres estem desenvolupant en falles, probablement el posarem en marxa, és un programa que hem anomenat Palaus Transparents, en el que totes les institucions del govern valencià, també de les diputacions i dels 3 ajuntaments principals, Alacant, València i Castelló, obriran les seues portes els caps de setmana i entre setmana també en uns horaris determinats per a que la ciutadania pugui visitar-los i pugui conèixer-los. Sembla mentida, però és que havien sigut tancats completament, i cada un dels edificis, en alguns casos, tenen i contenen obres d'art, història valenciana i quadres frescos, en fi, moltíssimes coses, i que a més no havien sigut sinó tancades, sinó que, per exemple, el Palau de la Generalitat en els propis finestres s'havien posat com una mena de cartrons perquè no vegera la gent que hi havia dins. S'havia arribat fins a aquest punt, no? Per tant, en aquest programa el que volíem era obrir de manera simbòlica i també literal aquests espais de govern, aquests espais de la ciutadania, per a que tornara a sentir-los prop, que pogueren visitar on s'estan fent les lleis, les corts, per exemple, les 3 diputacions, els ajuntaments, i que pogueren gaudir també i entendre quina és l'estructura i el funcionament de les seues institucions. Per a nosaltres és fonamental, ens queda molt treball encara per fer, un camí molt llarg que recórrer. Sabem que no és una qüestió de 4 anys, sinó que vindrà per a... O sigui, una fulla de ruta molt més ampla, i què esperem i el que tenim en ment, no? És sempre fer política, però fer política per a que dure. Fer política perquè qualsevol govern, siga del color que siga, que arribi després, ja no pugui fer marxa enrere. O sigui, que tinga que, diguem, adoptar totes aquestes polítiques, accions, programes que no són ideològics, sinó que són necessaris per a salvar aquesta salut
que tan mal havia tingut el nostre poble. Per tant, en això estem. Espero que vos hagi intentat, almenys explicat de la millor manera possible, i moltes gràcies. Moltes gràcies, Aidana. Bé, ara és el torn de saber el que està fent a l'Ajuntament de Barcelona. Jaume? Sense sol? Sí. Primer de tot, agrair a la Secretaria de Transparència i Govern Obert la invitació. És un plaer participar en aquest tipus de trobades. La meva intervenció, bàsicament, jo anava a fer com un esbós ràpid de quines són les iniciatives, les eines que des de l'Ajuntament hem impulsat. Bàsicament d'assenyar-ne les principals, les 6 o 7, dels quals en fem bandera. Però abans m'agradaria agafar una mica el fil de les dues anteriors intervencions, sobretot el Jordi Fot, quan parlava d'aquest fantasma que galopa per el continent americà. No? Em sembla molt interessant la reflexió que ha esbossat, no? I aquest fantasma jo crec que no només galopa pel continent americà, galopa també pel continent europeu, i ho hem vist molt darrerament, a Hongria el referèndum contra el dret d'asil, a Polònia el partit Llei i Ordre que guanya les eleccions amb propostes ultracatòliques i xenòfogues, a Alemanya es posa en dubte la política de continuïtat de refugiats. A França tenim un Le Pen que vol convertir-se, no, en el Donald Trump del vell continent. Podríem parlar de molts d'aquests països, no, sobretot els països de l'est, on veiem que els partits de l'odi enverenen el debat públic i arrosseguen els partits tradicionals, i on aquesta crisi, aquestes polítiques de retallades que s'han produït a tots aquests països, doncs acaben traduint-se en expressions de xenofòbia, d'odi, s'acaba culpabilitzant, agafant de cap de turc els més dèbils, no? En comptes de mirar cap amunt, miren el veí del costat amb sospita, no? Què ha passat aquí que no ens ha atrapat de la mateixa forma, no? Jo crec que hi ha un moment important, i quan sentia el Jordi m'ho ha suggerit, no? que és el moment del 15M, no? Quan la gent surt a les places i hi ha una impugnació forta a la classe política, on hi ha una exigència de regeneració democràtica, on hi ha una percepció, doncs, de que la corrupció és algo sistèmic, no és algo anecdòtic, i es converteix com el desafiament principal de la democràcia, no? La democràcia és incompatible amb la corrupció, i té molt a veure, tu deies, no, amb les retallades. Jo crec que té molt a veure un règim que on l'1% acumula la mateixa riquesa que el 70%, doncs és un règim potencialment corrupte, no? Maquiavel ja deia, la desigualtat, no? La corrupció neix de la desigualtat de la ciutat. Per tant, és el caldo cultiu perquè es produeixin situacions de corrupció, i molts cops la corrupció més privada després té una traducció en la corrupció política. És veritat que a vegades és una mica maniqueu aquesta idea que la corrupció només està instal·lada a dalt, quan és producte d'una societat malalta, no? És tot el cos social, i potser està més situada en un lloc que l'altre, però vull dir que és una cosa col·lectiva, no? I aquesta impugnació que ve de baix és la que fa que s'aprovin lleis com la llei de transparència, que les institucions, els que estem a les institucions, tenim un repte molt gran, no? Un repte històric, per posar-nos a l'alçada d'aquesta exigència i d'aquesta desconfiança. Que tu també parlaves del tema de la desconfiança. Jo sempre, quan es parla de desconfiança, molts cops no sé si ho estàs plantejant tu així, però es veu com si fos un valor negatiu. Jo crec que és negatiu amb certes dosis. Certes dosis de desconfiança té un component tòxic, evidentment, però la desconfiança és un valor democràtic important. O sigui, els ciutadans han de desconfiar del poder, no? I jo crec que una cosa que aconsegueix el 15M és trencar els marcs culturals de la cultura de transició, la societat d'individus aïllats
atemorits, perquè la por també és un element central. No? Una societat que té por és una societat que no es mobilitza. Una societat que no es mobilitza, que no té musculatura social en els barris, els llocs de treball, etc., és una ciutat més desprotegida davant dels casos de corrupció. O sigui que refer els lligams socials és bàsic, no? Crear barri, crear comunitat, no? I aquí té, i tu has assenyalat, no? Jordi, té molta importància la participació democràtica, no només la informació veraç, que també, i això ho veiem com tu has dit, no? Com a les xarxes això doncs és un dels reptes que tenim per endavant, i això, tot aquest magma d'impugnació es trasllada amb que aquells que exerceixen la política no la poden exercir de la mateixa forma que abans. O sigui, la corrupció no és només qui posa la mà qui posa la mà als recursos públics, qui saqueja. No és només això, la corrupció també és una forma de fer política, no? I per això jo crec que, bueno, té que veure també no només amb la rendició de comptes, sinó té que veure pues, amb limitació de mandats, limitació de sous, té que veure limitació de sous, no pot ser que els polítics cobrin sous d'escàndol mentre la gent passa gana, tampoc es pot precaritzar, no? Alguns plantegen doncs, sous que... això és una... Veig que mires el Jordi, és que m'estic allargant. Volia fer una mera introducció arrel del que ha dit el Jordi. Sí. Torno al motiu de la meva intervenció, que era les mesures, molt telegràficament. Alguns dels instruments que no són molt diferents dels que heu assenyalat vosaltres, no? El nou portal de la web de transparència, que garanteixi el dret a l'accés a la informació, on hi ha les agendes transparents de l'equip de govern, de l'alcaldessa, on es pot veure els seus viatges, quins són les despeses personals, el pressupost de vidre, on la gent pugui navegar, això ho hem presentat, no? I pugui veure on ha anat a parar cada un dels euros, no? Pugui resseguir, no? La traçabilitat, no? Que es diu, fins a l'última factura. La publicació de les trajectòries professionals dels càrrecs electes i els directius i també les seves retribucions i les seves dietes, això genera uns certs debats, no? La Gemma també us pot parlar perquè l'àrea metropolitana també s'ha produït, que té a veure precisament amb el marc legal, no? La llei de transparència per una banda i la llei de protecció de dades. Fins a quin punt pots donar a conèixer? Jo crec que s'hauria de poder donar a conèixer... No amb les dades personals, però sí hauria d'haver-hi una relació de llocs de treball amb el seu corresponent sou, i això des de l'ordenança fins al càrrec més alt, però bueno, això és un debat també. L'altra mesura, l'oficina de transparència, dirigida pel Joan Llinares, 56 referents que analitzen, investiguen els possibles usos fraudulents, malversació de recursos públics, conflictes d'interessos, enriquiment il·lícit, etc. Jo crec que és la mesura... És el buc insigne de l'entramat de lluita per la transparència del nostre govern, no? No porto ulleres, però em sembla que he vist allà la Sílvia, que és la directora d'anàlisis d'aquesta oficina. És que soc miop i em sembla que està allà al final. I ha de fer informes a aquesta oficina, una memòria anual, semestrals, etc. Tercera mesura important, bústia ètica. Aquí també s'ha generat un debat interessant al voltant de la bústia ètica, perquè, i això és un element pioner d'aquesta bústia, la idea és que es puguin fer denúncies anònimes i segures, denúncies de conductes irregulars, tant per la ciutadania com pels propis funcionaris. I això va generar un cert debat en els serveis jurídics, el tema de les denúncies anònimes, tots sabem que no té un valor jurídic, però sí que permet iniciar una investigació. No? I també el tema de la seguretat té que veure amb el mitjà que vam utilitzar, el sistema TORT, que és un sistema que garantitza precisament l'encriptatge, no? de qui fa la denúncia, perquè ni la pròpia administració sàpiga, no? quina és la seva identitat. No? I és ha sigut objecte de debat perquè, bueno, aquest sistema doncs és conegut perquè l'utilitzen a vegades altres persones per cometre delictes. No? Però bueno, és un sistema que garanteix que les comunicacions, no? Igual que quan envies un sobre tancat, doncs una mica el mateix, tu has de poder, en determinades eines com aquesta, poder enviar informació protegida, tancada, que no posi en risc, no? Que no amenaci a la font de la informació, però bueno, és un debat. Quarta mesura, Consell Assessor de Transparència. És un òrgan extern de fiscalització que té com objecte, doncs, són persones expertes del món de l'activisme, gent que ha treballat en l'àmbit de transparència, no? Alguns, doncs, el David Fernández, el Francesc Torralba, Ramoneda, Lícia González,
González, la Simona Levi, que recomanen, assessoren a l'Oficina de Transparència i fan també aquesta tasca de control extern. No? Cinquena mesura, cinquena mesura, el codi de conducta. Aquí també vam tenir un debat a l'inici. Al final li hem dit codi de conducta i no codi ètic, precisament perquè en el nostre cas sí que s'estableixen unes pautes de conducta ètiques, no? Dels principis que han de guiar el comportament dels electes, els directius, el personal eventual, etc., però d'obligat compliment. No només és voluntari, i això vol dir que hi ha una contraprestació punitiva que pot anar des d'una amonestació fins a una suspensió, doncs a qui li incompleixi. No? En aquest sentit, també, en el moment en què es va fer, no sé ara, però en el moment en què es va fer, ens deien els nostres tècnics, això no ho hem externalitzat, tot això que s'ha fet des de l'Ajuntament, els nostres tècnics ens deien que era pionera en aquest sentit. No hi ha molts codis ètics d'obligat compliment amb sancions. I aquí, doncs, es reglamenta el camp de joc, les regles del joc, tot el que s'ha fet menció abans, no? El tema dels regals, que no poden ser superiors als 50 euros i que, bueno, tampoc es poden acceptar aquells que no siguin regals de cortesia, encara que siguin inferiors, la declaració de béns, es regula la rendició de comptes, processos interns, el tema dels viatges injustificats vol dir que no tingui un vincle amb la tasca pública, etc. I és un codi ètic que va molt més enllà de la llei de transparència, afecta al voltant d'uns 400 persones. Amb la llei de transparència afectaria unes 72, i la veritat és que té una vocació d'universalitat, o sigui, l'ideal seria que afectés a tothom que treballa a l'Ajuntament, però això evidentment ens portarà a un altre moment, que és la negociació amb els sindicats. És un codi ètic que ara mateix té pràcticament el consens de tots els grups. Nosaltres volíem que fos una cosa que perdurés i per tant no una cosa de partit, i la volíem passar pel plenari, no que fos una acció, diguem-ne, de govern, sinó també, doncs, que fos assumida per tot el plenari, i passarà properament, però si ens ha costat tant acabar-lo ha sigut precisament per l'acceptació de totes les esmenes de tots els grups de l'oposició, no? Perquè crec que és un dels valors que té, no? Que té l'aval de l'oposició. I l'últim, vinculat amb aquest mateix, perquè ho regula el codi ètic, és el gestor ètic i el comitè ètic, no? Que són qui han d'aplicar i interpretar doncs, el codi ètic, i que els membres són escollits no pel govern, sinó també pel plenari. Vull dir que hi ha tot un sistema, això estem acabant ara de discutir el mecanisme, però la idea és que hagin de passar pel plenari. Malgrat tot això, i vull acabar amb aquestes són com algunes mesures, altres van amb la línia, no?, que ha explicat el Jordi també, de la contractació pública per evitar els usos fraudulents. Per exemple, nosaltres vam prohibir que una mateixa empresa fes més de 3 contractes menors sense publicitat, amb aquesta línia, no?, que apuntava vosaltres, i estem revisant també tots els mecanismes de control, sobretot a partir de l'últim cas del servei de neteja, que tots heu sabut, no?, heu vist que ha sortit. Però volia acabar amb la idea de la importància del contrapoder ciutadà, perquè, i això sempre intentem recordar-ho, és ingenu pensar que els poders s'investiguen a si mateixos, perquè molts cops són els implicats en la pròpia corrupció. No? És ingenu pensar en l'autotutela. No? El poder, sempre que es lliura a la seva lògica, tendeix a acumular-se i per tant, a convertir-se en un poder despòtic. I si no troba cap límit, cap control extern i intern. Però hem vist que els mecanismes interns han fracassat en moltes ocasions, i per tant una societat vigilant, una societat que no baixi la guàrdia, és absolutament fonamental. De fet, la major fortalesa de la corrupció és la inacció del poble. No? I per això, i ho lligo amb el que deia el Jordi i el que ha dit a l'inici, la lluita contra la corrupció és massa seriosa per deixar-ho en mans de l'administració i dels polítics. És una lluita que pertany a tota la ciutadania organitzada, i de fet la majoria de casos de corrupció han sigut senyalats i els han portat a judici les acusacions populars, sobretot davant d'una fiscalia molts cops excessivament passiva, no?
I a vegades pues, excessivament contemplent amb l'executiu. No? Per tant, la transparència, evidentment, és el principal antídot o vacuna contra la corrupció, però per refermar aquests valors republicans que són fonamentals perquè per tenir un element de prevenció i perquè no surtin aquests comportaments, torno a l'inici i amb aquesta idea de la importància d'aquests contrapoders ciutadans, que sense ells serà molt difícil trencar aquest nus obscur entre el poder dels diners i el poder polític, entre aquells espais econòmics i que molts cops doncs, tenen gran influència en les decisions de ciutat, els millet de torn, per entendre'ns, o les 300 famílies, i el poder polític, i també, òbviament, les portes giratòries. En aquest sentit, en el Codi Ètic fem una regulació on impedim que cap càrrec electe pugui treballar després a una empresa que hagi tingut vincle amb l'Ajuntament en els següents 2 anys. I ja està. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara per finalitzar, com diuen els anglesos, last but not least, Gemma, gràcies. Bé, bona tarda a tots i totes i també agraïda a Govern que organitza aquesta jornada i amb una presa de, diguem, de posició no tan optimista ni tan orgullosa, vinc del nom de l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, vull partir d'una humilitat sobre el que hem fet. Se'ns va demanar divendres que expliquem el que fem. Jo el primer de tot que he de dir és que estem en procés. Fa un any que es va crear l'Agència de Transparència, no, encara no fa un any, va ser el desembre que es va crear l'Agència de Transparència de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. L'Àrea Metropolitana, com sabeu, és un gegant administratiu que ningú sap massa bé com funciona ni tampoc hi ha una articulació executiva fàcil d'interpretar des de dintre, donat que agrupa 36 municipis i hi ha un control polític i per tant una representativitat democràtica, però hi ha un intens esforç i exigència de gestionar serveis importantíssims per aquests 36 municipis i per tant hi ha la màxima del factor temps i del factor celeritat per resoldre el dia a dia de les contingències que es van produint, dels contractes que s'han de fer i del gran esforç que fan doncs, els més de 700 treballadors i treballadores públiques d'aquesta entitat que són d'una qualitat excepcional. Per tant, és un context on apareix com a acord polític en la nova fase de la governança política a l'àrea metropolitana, un acord, un dels punts va ser la creació d'aquesta agència de transparència i a mi em van designar directora de la mateixa, amb el qual, amb aquesta decisió, doncs, vaig tenir el repte de veure com començàvem a implementar aquesta llei, que jo no li dic una llei ambiciosa, sinó li dic una llei necessària, perquè és una llei que ja està funcionant a molts països i que aquí l'hem feta potser una miqueta millor perquè hem vist doncs, què és el que necessitàvem més nosaltres. És una llei resposta, com totes les lleis de transparència del món mundial s'han donat quan hi ha hagut previs casos de corrupció i escàndols mediàtics. Ho dic perquè hi ha corrupció que no es coneix i per tant sembla que no existeixi. No? Doncs han sigut els dos factors i aquí hem estat els darrers en poder fer aquesta llei. No és que sigui ambiciosa, és que és molt complexa. Per tant, hem de partir d'un paradigma previ, que és el paradigma de la complexitat en la gestió de la transparència i el bon govern, que a mi, per mi és molt important identificar la transparència vinculada al bon govern i no aïllada del bon govern. Perquè si la convertim només en el vidre o en la publicitat activa o en l'accés a les màximes dades i la reutilització d'aquestes dades sense aprofundir en el màxim del per què de tot plegat, és a dir, que és
aixecar el nivell de qualitat democràtica de les nostres administracions públiques i de la cosa pública, doncs farem, jo crec, un mal favor a la gran oportunitat que representa la transparència i el bon govern. Jo aquí, molt per sintetitzar, perquè tenim 15 minuts, he volgut també, després explicaré el que hem fet, que hem fet feina en un any, però abans de, diguem, posar-nos medalles, vull compartir amb vosaltres una sèrie de reflexions sobre el que he descobert tant en la fase legislativa com sobretot ara en la posta en marxa d'aquesta normativa. Primer és que ens ofereix una gran oportunitat. La gran oportunitat, si ho fem ben fet, de superar una identificació de l'administració amb burocràcia. I no estic segura que ho estiguem fent del tot bé, això. És a dir, jo crec que hem de confiar molt en les normatives existents i fer tot l'esforç possible per permeabilitzar al màxim els operadors públics i privats de que existeix aquesta normativa i que aquesta normativa s'ha de conèixer i s'ha de complir. No sé si la solució és fer més lleis. Aquesta és una de les qüestions que poso sobre la taula. Perquè quantes més lleis, més burocràcia. Clar, l'ètica pública i republicanisme, que és el lema que ens demana aquesta jornada, a mi el primer que em va dir, molt bé, què vol dir republicanisme al segle XXI? No? Quan ja s'han escrit tant i hem parlat tant. Jo crec que hi ha tres paraules claus del concepte república que són els eixos que encara són vigents i que els hem de tornar a donar un contingut actualitzat i de context enmig d'aquest moment que estem vivint, que són la igualtat, la llibertat i la fraternitat. Això és república. Per tant, no podem fer una transparència que no sigui heterodoxa, que no sigui diversa, que no parteixi de conviccions polítiques diferents, per exemple, sobre el tema de retribucions, per exemple, sobre el tema de publicació de dades, per exemple, sobre els conflictes jurídics existents, que no són menors, entre la intimitat, entre la privacitat, entre l'exigència de garantia del control de diner públic. Per tant, hem de partir d'una premissa que és que tenim l'obligació de reconèixer-nos societat diversificada ideològicament i plural ideològicament. I per tant, l'implementació d'aquesta transparència, si volem que resti i del bon govern, ha de venir d'aquesta confluència de contextos que s'han de generar i que jo, a mi em consta que s'estan fent esforços per generar-los a tot arreu i de fet ho heu explicat. Per tant, no sols valen les bones intencions, val també el mètode perquè sigui eficaç la transparència. Aquesta és una de les qüestions. La següent és possible fer de la transparència una eina compartida? És a dir, no imposada per una sola administració, sinó una eina compartida, donat que la nostra normativa, la catalana, planteja que cada entitat obligada ha de fer el procés propi de transparència, amb unes obligacions tassades a la norma, però després amb un procés propi que cada entitat obligada ha d'implementar. Jo penso que aquí toquem també en el moll de l'os de les nostres dificultats nostres i alienes dificultats històriques del que és l'administració pública. Les administracions saben conviure entre si, sabem coordinar-nos, sabem compartir dades, sabem cedir protagonisme polític o protagonisme d'autoria en benefici d'un procés compartit que asseguri que aquella jugada resta i resta per sempre. Jo crec que en aquest sentit les eines que s'han anat fent com el codi d'ètica en el govern o vosaltres en l'Ajuntament i nosaltres ho estem tractant de fer d'aquesta manera a l'àrea metropolitana sí que demanen potser de vegades posar una mica el fre. Posar el fre en el sentit de poder permeabilitzar molt més el perquè de totes aquestes mesures que en algunes ocasions no són rebudes ni enteses de la forma més constructiva possible, sigui o perquè els subjectes obligats, i estem parlant d'empreses privades prestadores de serveis, d'entitats vinculades a l'administració, que tenen arquitectura privada en la seva funció del dia a dia i mercantil. Per tant, el concepte de transparència està capgirant molt els conceptes clàssics del dret administratiu. Perquè no és el mateix
la titularitat des del punt de vista del dret administratiu públic clàssic que el concepte d'administració responsable que diu la llei de transparència catalana. Per què? Perquè podem tenir competències sense tenir-les establertes directament en la normativa i ser no tenir competències i ser responsables en matèria de transparència respecte d'aquestes entitats. I ara us posaré els exemples derivats del que estem fent a l'àrea metropolitana de Barcelona. Per qui treballem nosaltres? Doncs si l'article 3 de la llei de transparència diu que hi ha una sèrie de subjectes obligats, el primer que vam fer va ser identificar de qui érem nosaltres administració responsable. A qui havíem de servir? I dic aquest verb i no controlar. I no és menor el matís. Perquè si comencem pel verb controlar, per voler-nos apropar a totes aquestes entitats vinculades, que de cop i volta diuen, però això de què aneu? I parlem doncs, des de sector de fundacions, sector d'empreses que gestionen àmbit energètic, per exemple, o telecomunicacions, o de subempreses que estan prestant serveis doncs, en virtut d'un contracte, d'una concessió o d'un contracte menor, en alguns casos depèn del que es faci. No? Clar, totes aquesta dimensió, primer, qui està obligat per la llei, però com podem fer-los copartíceps del compliment de la norma, passa per un procés d'aliança mútua, de consens, de permeabilització, d'explicació del per què sortim tots guanyant amb aquesta aliança mútua. Nosaltres vam fer uns 6 mesos de dedicació a aquest procés i podem dir ara que tenim el que nosaltres li diem espai metropolità de transparència identificat amb el que és la pròpia estructura de l'àrea metropolitana, però també amb totes les empreses prestadores de serveis i totes les entitats vinculades, que hi ha consorcis, hi ha, doncs, com per exemple Transports Metropolitans i moltes, moltes grans empreses, Tramsa, que depenen directament de l'àmbit de l'àrea metropolitana de Barcelona. Això es va generar a partir també de la designació per part de totes aquestes entitats obligades d'un enllaç de transparència, d'un responsable heterogenis, van des de consellers delegats d'empreses importants fins a doncs, caps de servei, no? És a dir, és un grup heterogeni del qual nosaltres no som titulars jeràrquicament des del punt de vista funcional, sinó que depenen dels seus propis serveis i entitats i en canvi formen part de l'equip de l'agència. Tenim 43 enllaços de transparència, fem reunions que se li anomenen diàlegs de transparència per poder anar generant aquests consensos i fer aquesta. I hem creat un programa de formació que se li anomena Aula de Transparència, on hem obert a la participació també a treballadors, treballadores de fora de l'àrea metropolitana amb una sessió mensual que hem vingut fent doncs, des del darrer mes de maig. Abans de tots aquests projectes que hem posat en marxa, vam crear el Consell Assessor de Transparència Metropolitana, que va ser creat el mes de febrer, 2 mesos després de l'agència, on tenim 8 persones, que no vull oblidar-me ningú, però ens estan ajudant moltíssim perquè fem una reunió mensual i és reunió substantiva, és a dir, és deliberació, proposta, són doncs, des del Josep Maria Vallès, la Victòria Camps, en Tomàs Font, la Carme Vallvé, l'Àngels Bernal, a veure si no me n'oblido de ningú, el Manel Camós i en Joaquim Triadú. Vam tractar de buscar persones que no representessin a ningú, és a dir, no va ser una designació política, va ser la confiança absoluta en les decisions que preníem nosaltres en aquestes designacions. Currículums d'absoluta trajectòria impecable des del punt de vista públic i alguns també privat, però també amb una visió segurament diversa des del punt de vista de la ideologia i dels interessos que podien representar. Aquest Consell està sent l'eina segurament més potent que tenim com a agència de transparència. El tema procés de transparència per nosaltres és clar. El model holístic també és clar. Enllaços, transmissió, diàleg,
vinculació amb el principi de bon govern a través del concepte d'ètica, i estem elaborant el codi d'ètica, que la llei diu que només és pels càrrecs, però evidentment l'Estatut de Funció Pública també obligava a tenir l'Estatut, el codi ètic, que encara no s'havia fet, no? Per tant, doncs benvingut sigui i esperem poder participar en aquesta elaboració, però en el moment en què vam començar a elaborar el codi ètic, que vam fer un grup de treball de 15 directius, dirigit per la Victòria Camps, vam poder copsar les grans dificultats per comprendre per part del sector directiu del perquè d'aquest codi i de què pretenia una eina com aquesta. I això va fer que ralentitzéssim, diguem, el que ha estat el redactat final del codi, perquè volem que sigui un procés deliberatiu intern i que sigui realment assumible. No per rebaixar les expectatives de la norma, que en són moltes i s'han de complir, sinó perquè realment es puguin complir. I per tant que hi hagi una aliança que no és fàcil d'obtenir. Jo fins ara us ho he pintat tot de color de rosa, ara us explicaré les dificultats, val? Per parlar de la realitat. Hi ha moltes dificultats. Estem promovent, els que ens ho creiem, i crec que molts dels que estem aquí, la majoria de tots, ens ho creiem, un procés que jo més que revolució li diria un procés d'inflexió molt profund sobre les concepcions clàssiques del poder, no? De l'autoritat administrativa. I aquest procés profund de transformació, divers, plural, que ha de ser respectuós, que no pot ser fet només a to de populismes o de temptacions de tàctiques de desgast polític mutu, no? Que són dos dels riscos més importants per portar a terme doncs bé aquests esforços que tots plegats fem, doncs no és fàcil de fer, i aquesta complexitat nosaltres la tenim i la vivim. Generen tensions, sí. Com les podem resoldre? Doncs acudint als acadèmics, acudint a informes jurídics. En matèria de contractació nosaltres ara estem fent canvis molt importants, doncs perquè les directives europees són molt ambicioses i quan tens que gestionar recursos i has de tirar en marxa els serveis no és tan fàcil, doncs l'any de publicitat prèvia, en fi, hi ha tota una sèrie de requisits que no són fàcils, i estem ara mateix treballant moltíssim amb una norma, bueno, amb unes recomanacions, sempre fem recomanacions sobre el tema de transparència en l'àmbit de la contractació, hem canviat criteris. D'altra banda, tot el tema del conflicte d'interessos, estem treballant amb una eina de prevenció de conflicte d'interessos que ens interessa moltíssim, perquè les declaracions de béns no deixen de ser un exhibicionisme des del punt de vista administratiu i públic, però hi ha moltes maneres d'enriquir-se sense que quedi la traçabilitat a la teva declaració de renta, a la de la teva persona, a la persona amb qui convius o a la dels teus pares, no? Hi ha moltes maneres. Per tant, el que més interessa és poder treballar per evitar aquests altres nivells de perversió del propi sistema, perquè la condició humana és la que és, l'individualisme existeix i l'ambició econòmica doncs també és una realitat de la condició humana. Per tant, treballem amb aquesta eina de prevenció de conflicte d'interessos amb la màxima eficàcia. I després també volia parlar d'una cosa que no ha sortit molt, però que per nosaltres és un tema molt important, en quant a les tensions que generen, us parlo de les dificultats, que és el dret d'accés. El dret d'accés, en moltes ocasions, està sent gestionat. L'altre dia deien de la GAIP, de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés, que de 9 peticions que han tingut de criteris interpretatius, 6 els hem fet nosaltres. No sé si m'ho deien per posar-nos mèrit o per dir per una mica que ens doneu feina. No vaig molt bé saber per què m'ho deia, però vaja, jo crec que de les dues vessants hi havia una mica. Per què? Perquè hi ha molta confusió sobre els límits del dret d'accés, no? És evident que hi ha un dret subjectiu de tota la ciutadania a tenir tota la informació, i és un dret que a més ha de ser interpretat no restrictivament, amb caràcter ampli, però ens consta que moltes administracions del nostre país l'estan utilitzant, doncs l'excessiva complexitat, doncs amb accés. Ara no disposem d'aquest document, per tant s'hauria de reelaborar quan la llei t'obliga a tenir-lo, i llavors com que
com que s'ha de relaborar el document, doncs, ja, doncs no cal lliurar-lo perquè no és existent, no és preexistent. Llavors hi ha moltes formes perverses d'evitar el dret d'accés. I per nosaltres és molt important afavorir criteris de seguretat jurídica i de no perversió, entre cometes, administrativa per evitar el lliurament de la documentació que s'estan demanant. No? És cert que això genera negoci, acabo, eh? Genera negocis ad hoc, no? Consultors que demanen a través del dret d'accés doncs, documentació per afavorir la licitació de determinats serveis públics i la competitivitat en la presentació de les ofertes. Certament, això és així, però quan parlem de reutilització a l'àmbit del periodisme, doncs també sabem que hi ha un sector, jo li vull donar inclús la visió de l'oportunitat de negoci doncs, de l'àmbit de l'advocacia, dels àmbits dels economistes, de l'economia productiva, de serveis, que pugui afavorir també aquest aixecament de llistó competitiu, perquè no deixa de ser un aixecament de llistó competitiu. Després també hi ha l'ètica, no? L'exigència ètica en l'ús d'aquesta informació. Per exemple, en l'àmbit del periodisme, jo crec que hi ha un debat molt interessant i aquí després tindreu el David Fernández, que és un expert en això, que és el debat entre l'ètica periodística, el per què de la informació, el lliurar la informació i la veracitat d'aquesta informació. No? I per tant, doncs, bueno, es poden tenir accessos a determinades informacions que de forma descontextualitzada, distorsionada o interessada, expliquin tot el contrari del que s'està fent o dels avanços que s'estan produint. I aquí vull posar un exemple molt concret, que és el cas de TMB. No? Vull explicar-ho, no? Molt breument. Transports Metropolitans de Barcelona ha fet un esforç gigantí, enorme, els últims mesos en transparència. O sigui, el mateix dia que nosaltres vam obrir el portal de transparència de l'àrea metropolitana, que és transparència.amb, aquell dia ells van llançar un programa nou, que era el programa de transparència. Partíem d'unes preses de posicions jurídiques i corporatives absolutament refractàries amb informes jurídics que avalaven que no eren vinculants per la llei de transparència. I vam fer un procés de transformació, de canvi, fruit d'aquests consensos jurídics i de debats privats en moltes ocasions per poder aprofundir sobre aquestes eines. S'han publicat els sous dels alts càrrecs, s'ha publicat la relació de llocs de treball. I en canvi, fixeu-vos, segur que tots vosaltres els teniu com els menys transparents del món mundial perquè han sortit a la premsa moltíssim. No? Llavors, i en canvi, hi ha altres sectors, no? Com el sociosanitari, o que doncs, amb totes les complexitats que tenen i que els hi hem de donar temps, estan incomplint molt més, molt més, molt més la llei de transparència. I no ha sortit res, no?, de tot això. Aleshores, aquests desequilibris, jo em sento aquí amb l'obligació d'explicar-ho, no?, per fer justícia, i acabo, amb l'obligació d'explicar, en aquest cas concret, no? que ho hem de saber fer bé perquè l'ètica ens atany a tots plegats. És a dir, el que comentava la Joana, és un tema individual. I jo aquesta música la compro absolutament. És d'una autoexigència elevadíssima i sovint en les nostres corporacions o en els partits polítics que ja estan a l'espai polític hi ha pressions, demandes, interessos que poden posar en joc aquest bon fer en la transparència i el bon govern. Per què? Doncs perquè és massa temptadora la transparència per poder també dir nosaltres som millors. No? I aquí acabo. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, com us heu portat molt bé amb el tema dels temps, jo si voleu, si teniu alguna rèplica d'algun ponent amb un altre o respondre alguna pregunta d'aquestes que ha llançat la Gemma al començament. No sé si algú voleu. Ho passem abans de passar a les preguntes. Sí, o als dubtes? Sí? Doncs bé, ara voldria demanar si algú de vosaltres té algun dubte, alguna pregunta, si us plau que s'identifiqui i que si pot indicar quin dels ponents vol adreçar la pregunta. Gràcies. Gràcies. Ja funciona això? Soc Frederic Udina, soc director de l'ESCAT, però també estic al càrrec de l'Institut Català d'Avaluació de Polítiques Públiques. I s'ha fet algun esment per part de la directora del País Valencià i de la Gemma Calvet sobre el bon govern i sobre la finalitat de la política i de la contractació i de tot això.
però voldria que us manifestéssiu una mica més clarament en el fet de dir, està molt bé la transparència, està molt bé donar tota la informació, però a vegades molta informació és poca informació i el que fa falta és una informació filtrada, documentada, a través d'informes que realment organitzin aquesta informació i posin fil a l'agulla de com s'enllaça això. S'ha plantejat bé aquesta política, s'ha utilitzat l'evidència per prendre les decisions, s'ha fet després la contractació d'acord amb aquesta evidència que es va plantejar d'entrada, els resultats, s'han obtingut resultats, s'ha fet una avaluació d'impacte. Jo crec que això és tan important com obrir molts portals de transparència, que a vegades és això, tenim tanta informació que difícilment saps on has d'anar a buscar quan vols poder avaluar clarament els resultats de la política. Sí, bueno, a veure, jo crec que la reflexió ja l'has fet a tu, completament, no? Vull dir, jo abans el que estava comentant és que quan parlava de contractació em queixava precisament de que no penja de la Conselleria de Transparència a l'hora de la dificultat de poder impulsar polítiques de transparència dins del Departament de Contractació. Perquè això és com tot, no? Ni a qui s'ho creu ni a qui no s'ho creu i a qui s'ho creu menys. I dins d'un mateix govern has de lluitar també contra algunes costums, hàbits, maneres de treballar implementades durant molts anys i que ara de cop i volta les vols trencar totes i canviar, no? I això és prou perillós i a més complicat de fer, almenys en un període de temps molt breu. Per què? Perquè si intenta imposar la transparència, jo crec que també ho comentava la Gemma abans, si comencem a imposar la transparència, l'únic que anem a fer és crear frustracions. Val? Per tant, nosaltres també tenim els enllaços en cada un dels centres de les conselleries i a través d'ells és on treballem millor aquestes qüestions i sobretot amb el tema de formació, crec que és molt important i per a l'hora de conscienciar. Amb el tema de la contractació pública, nosaltres hi estem fent una volta, perquè és el que tu dius, a mi em pot semblar molt transparent penjar dins d'un apartat de contractació pública tots els contractes de la Generalitat, totes les factures que la gent vulgui de contractes menors i el que toque, però la gent està entenent el que estan penjant i això em passa a mi, comentava l'Oriol en la meva presentació, jo soc enginyera d'obres públiques, no soc jurista. I estic complexada en la Generalitat per no ser jurista, perquè clar, et miren i et diuen uala, no eres jurista, i dius no, ho sento, jo em passa el dia demanant perdó. No estàs sola. Sí, m'he llegit 3 vegades l'informe que has fet, clar que sí, me l'he llegit 3 i encara no l'entenc, no passa res. És això, saps? Vull dir, és prou complicat l'entendre els informes que tu penges en un portal. No val la pena, vull dir, si per a penjar això no pengem res. Però al mateix temps, dir-li a un jurista que no faça un informe conforme el fa. Dius, no, fes perquè l'entengui la gent. Ah, no. Jo he estat estudiant 5 anys i m'he après totes les palabrejas eixes i jo les utilitze perquè no s'entenga. I dius, molt bé. Clar, entonces, hi ha moltes qüestions, i és el que tu dius, molta informació desinforma, més bé, i m'ha passat també molt, com a exemple, en molts ajuntaments t'hi diuen, no, jo el sou de l'alcalde sí que està posat, i dius, ja, clar, però està dins d'un document de 60 pàgines on està en un quadre, en la pàgina 43, en lletra Times New Roman 10, saps que ni en una lupa, escolta, vull dir, hi ha moltes maneres de ser o de pareixer transparent i no ser-ho, no? Però en el cas de la contractació pública, jo crec que hem de fer una repensada important. Nosaltres hem començat en el tema de pactes d'integritat per a veure com funciona un projecte pilot, a veure què tal, perquè crec que anem en aquesta auditoria anem a trobar moltes coses que probablement no siguin corrupció, però sí xicotetes maneres de treballar, anem a dir-ho així, que poden ser poc ètiques. No? I a partir d'ahir nosaltres el que volem és, mitjançant aquesta auditoria, aquest estudi, quan estigui conclòs, començar ja a perfilar si ve uns canvis en les pròpies reglaments o ja veurem si, no sé si en la llei ho podríem fer, però el treballar conjuntament amb el Departament de Contractació per a almenys tindre
la informació que tinguem, però ben presentada i que siga entesa. L'Ajuntament de Barcelona té, parlava abans el Jaume de la interpretació dels pressupostos. Nosaltres també volem treballar en aquesta eina perquè és imprescindible, no? que la gent entenga la informació. Però hi ha has dit una cosa que per a mi és la més important de totes, que és l'avaluació. Hi ha una part que sí. Estem acostumats, i en les administracions passa sovint, que parlem de moltes mesures, de molts programes, de moltes coses, però qui avalua si ho estan fent bé o no? Jo tinc un portal de transparència que per a mi és el meu xiquet, no? És bonic, preciós, el més llest de tots, però estic mesurant, òbviament sí, no? Però bueno, vull dir, molta gent no ho fa, estic mesurant les visites que tinc, estic mesurant en quin punt la gent comença a despenjar-se de la web perquè no està trobant el que vol, o cap a on està anant, o estic també avaluant els suggeriments i coses que, o sigui, les qüestions que ens diu la gent per en la bústia i tal. Aquest tipus de coses crec que són la base per a intentar també ser més eficients a l'hora de fer una despesa del servei dels diners públics, perquè probablement igual fem una campanya, i comentava abans en un company, fem una campanya de publicitat, de transparència, de coneix la portada de transparència, i ens han gastat 50, 60, 70 mil euros i l'impacte probablement ha sigut mínim. Per tant, doncs, crec que ahir també tenim un llarg treball, un llarg recorregut, i en el tema de la contractació, òbviament, jo crec que a més en general l'avaluació i la comprensió van a ser essencials per a la transparència. Això pesa molt, eh? Sí, pesa molt. Bé, la teva pregunta es pot respondre de dues maneres, no? O de moltes altres, però clar, d'una banda, jo crec que és important que no hi hagin gaires filtres amb determinada informació, no? Perquè el filtre pot ser una forma de construir un relat quan el que interessa és que qui vulgui s'agafi aquella dada, la sàpiga treballar i construeixi el relat que li convé. Per tant, ja està bé que hi hagin dades brut i moltes, no? El que és cert és que això, si ens limitem a això, ens quedem amb una part molt petita de la feina que hem de fer. D'altra banda, hem de ser capaços, i això crec que tots ho estem intentant treballar, d'agafar aquesta informació i fer-la entenedora i presentar-la i útil per la ciutadania, no? Que és un pas tan o més difícil que el primer. I després hi ha una tercera cosa que podem fer, que és, a banda d'agafar aquesta informació i fer-la més entenedora, és donar eines a la ciutadania perquè ells agafin aquestes dades i la construeixin i facin relats alternatius o la facin entrenadora des de la seva perspectiva, no? Nosaltres això com ho estem fent? D'una banda estem intentant introduir tant com podem dades obertes en els nostres portals i que s'hi pugui, accedir. D'altra banda estem introduint mecanismes d'anàlisi de dades que es poden trobar en el portal de transparència que et permeten accedir a visualitzacions que hem fet nosaltres, en la línia que comentava el Jaume, de pressupostos o de contractació pública. Ara el tenim només en pressupost adjudicat, aquest any o l'any vinent intentarem veure si en pressupost executat i liquidat, i també ho estem fent en contractació, i es tracta que aquestes eines es vagin aplicant en tot allò que estem penjant en el portal. Però a banda de donar eines o visualitzacions nostres, el que estem fent és subministrar que aquestes mateixes eines de treball gràfic o d'utilitzar les dades obertes les pugui utilitzar la mateixa ciutadania des del mateix portal, treballar les dades i fer-les servir pels seus estudis, pels seus portals o pels seus blogs, perquè evidentment com ja hem aprofundit tots i el Jaume n'ha parlat molt, la clau és que la ciutadania exerceixi un contrapoder, un contrapès i faci relats alternatius als que nosaltres podem construir. I pel que fa a l'avaluació, totalment d'acord, és un dels grans dèficits que tenim en la definició de polítiques públiques. La llei de transparència catalana també en parla de forma explícita i és un dels camps que hem de treballar a fons, no? I que té a veure una mica amb això que dèiem abans del populisme, no? Hi ha un llibre molt bo sobre bon govern, Josep Bayó, que una de les coses que parla és d'això, no? del
tot el tema del llenguatge, de la mentida, del populisme, de com expliques les coses, clar. Perquè hi hagi una democràcia de qualitat, cal que parlem de política, la presa de decisions, en base a evidències, amb diàlegs, de forma deliberativa, compartint les dades, i tot això en part té a veure, entre altres coses, amb l'avaluació. O sigui, l'avaluació és un mecanisme per millorar l'eficiència, però no només per millorar l'eficiència, sinó per construir bé les polítiques i per generar confiança. Que quan jo parlo de confiança, això moltes vegades n'hem parlat amb la Gemma, no? També, el tema de la confiança. Evidentment perquè en una república ha d'haver-hi contrapesos de tota mena i contrapesos ciutadans més que enlloc. Però jo m'ho miro des de la banda pública. Nosaltres estem obligats a generar confiança. Hem de fer el possible per generar la confiança, donant la màxima informació, intentant tenir un llenguatge veraç, donant eines de participació perquè siguin utilitzades i perquè quan no fem les coses es digui. I segurament també perquè millori la confiança, perquè també és veritat que les institucions i les institucions republicanes especialment necessiten un oli perquè tot llisqui, no? I aquest oli en part està fet d'un element tan volàtil com la confiança, no? Per tant, estic d'acord que cal que hi hagi un contrapès potent de la ciutadania, però també nosaltres hem de fer un esforç molt important que hi hagi confiança. I té que veure molt amb això, que les dades s'entenguin, perquè clar, si posem... Però també que la gent pugui agafar-les i sense que hi hagi filtre, fer-la servir. Sí, jo amb la línia del que diu el Jordi, no? O sigui, jo crec que hem d'intentar compaginar les dues coses, donar les dades en brut perquè aquell que té les eines les pugui treballar, no? Perquè tots sabem com funcionen les cuines, no? Les enquestes, per exemple, que molts cops les cuinen i després no tenen res a veure amb, no? amb les dades en brut, i a la vegada poder-les elaborar perquè sigui una informació manejable i intel·ligible, no? I, per tant, perquè si no, no? És allò que deia l'Umberto Eco, que l'accés de soroll, l'accés de informació crea soroll. Doncs, a vegades donar les dades en brut a la ciutadania no li serveix, però un periodista d'investigació sí. Per tant, hem d'aconseguir fer les dues coses. No? Però això em porta a una altra qüestió que ja suposo que es tractarà més en la segona taula, que té a veure amb la degradació de l'estatus de la veritat. El context de les xarxes, on per una banda hi ha hagut un avenç, perquè abans el monopoli informatiu era molt vertical i ara és molt, molt horitzontal, tothom es pot compartir potencialment en font d'informació, però a la vegada això el que fa és degradar l'estatus de la veritat i tendir a intensificar l'imperi del clic, no? O sigui, on no es contrasten prou les informacions, i això la gent que estem en política ho veiem molt, no? O sigui, com de sobte un rumor es converteix en notícia i no vull dir que molts cops no es fa de forma prou acrítica. I dic això perquè la transparència és una eina de fortalesa democràtica, però de debilitat d'aquell qui en fa bandera. Perquè al donar tot en obert, evidentment, tu dones instruments, nosaltres, vosaltres, tots nosaltres que estem a les institucions ara estem donant instruments de fiscalització que abans no existien. I que si no s'exerceixen amb responsabilitat, el que es fa és enganyar la gent, es genera molt soroll i molts falsos debats. Jo crec que aquí té a veure més amb el següent taula, però és un tema de debat que a mi, clar, nosaltres ho hem vist i crec que totes les administracions que vosaltres representeu també, no? O sigui, com de sobte, en algun moment, per exemple, es va generar tota la polèmica al voltant d'una persona que era la companya sentimental del primer tinent d'alcalde i es va vincular com si fos un cas de corrupció, no? Dic, a veure, una cosa és l'estructura política, l'altra és l'estructura administrativa. Una cosa són els càrrecs de confiança, que no són contractats i són funcionaris, sinó que estan triats per la confiança que estem ells i formen part de l'equip polític i hi ha un compromís polític i d'adscripció política. No sé, el Clinton quan anomena la seva dona perquè porti tot el projecte de sanitat, no? Això està com... Doncs una cosa és això
I l'altra és l'estructura tècnica. En aquest sentit, nosaltres, per exemple, les direccions abans es podien anomenar, diguem-ne, de forma discrecional, com a càrrecs de confiança, i ara han de passar un concurs, que és millorable, que té molts defectes, però és molt millor tenir un procediment, no?, en els càrrecs tècnics que no tenir-lo. He posat aquest exemple, però podríem posar altres i cadascú dels seus àmbits respectius, però crec que és una qüestió que no sé, que hem de pensar molt, no?, el tema de... Bueno, pues això de com exercir el periodisme amb honestedat intel·lectual, amb responsabilitat, també amb valentia, òbviament, però donant informació fiable, que això és un dels requisits de la democràcia. No? Sí, jo per la pregunta que era sobre l'avaluació, bàsicament, nosaltres vam començar amb elaborar una taula d'indicadors que està penjada al portal, que surten de la pròpia normativa, no? Dius, bé, què ens obliga la llei de transparència? Vam convertir-ho en indicadors de compliment, del que havíem de fer. Llavors vam fer el nostre propi rastreig, doncs tenim els vermells, els verds i els grocs, no? Això vam convertir-ho en un instrument que està penjat i que serveix com a instrument de procés per cadascuna de les entitats obligades que depenen de l'àrea metropolitana, i ells van fent el seu propi recorregut. Algunes estan publicades de forma centralitzada i altres, cada portal de transparència, tots ells connectats al portal de la Generalitat a través del nostre portal, doncs es va veient, i per tant es pot avaluar des de fora per qualsevol ciutadà. Ara en què estem treballant? Perquè per nosaltres és imprescindible aquesta avaluació d'impacte. En els indicadors de procés, tenint en compte que pel que us he explicat i crec que estem aquí compartint, doncs estem fent un canvi d'una exigència col·lectiva altíssima i de procediments i de canvi de cultura de treball i organitzativa, doncs el que podem és afavorir amb l'avaluació de procés aquest canvi. Aleshores, nosaltres hem fet convenis amb 3 universitats amb qui el que farem serà els propers 6 mesos elaborar indicadors de forma conjunta i els següents 6 mesos elaborar l'estudi de compliment d'impacte, és a dir, poder emetre d'aquí un any un informe nostre, però fet per l'àmbit acadèmic, no un únic àmbit acadèmic, sinó 3, que venen de diverses disciplines, que això és molt interessant perquè aquí hi ha 2 enginyeres, em sembla, i jo crec que una dels reptes i de la complexitat del tema de la transparència és que ens hem de reconvertir tots plegats en interdisciplinars, perquè jo d'informàtica vaig molt malament i últimament he de fer uns cursos acceleradíssims, no? I jo crec que és molt bo que treballem enginyers de telecomunicacions, amb filòsofs i amb advocats, no? O amb juristes, perquè de fet el bon govern i la transparència va d'això. Va de poder confluir professionalment amb aquestes mirades. No? I sobre el tema de l'avaluació, jo crec que quan es va fer la llei catalana ens vam equivocar tots plegats en posar un termini d'avaluació massa curt, i de fet el síndic de Greuges, que és l'organisme que ens ha d'avaluar com a administracions, doncs en el seu informe també ho va posar una mica de manifest. Això no treu que, malgrat que hi hagi l'administració que ens ha d'avaluar o la institució que ens ha d'avaluar, nosaltres ens autoavaluem o demanem que ens avaluïn, no? Ara, sempre intentant evitar aquella perversió eterna de l'avaluació, que és el posar-se medalles, no? I aquí sí que penso que, pel que fa, per exemple, a les consultories com Transparència Internacional, no?, que ha sigut la que ha començat a donar ratings a tots els municipis, i jo no tinc res en contra de Transparència Internacional, però penso que s'ha corregut molt en buscar les puntuacions. És a dir, no podem anar al darrere del 10 o del 9 o del 8, i també hem de veure qui li encarreguem això, qui financia això, com s'ha creat aquest servei, per què ha servit això, per homologar la transparència com una marca, o per servir a uns determinats interessos que són potser de vegades els que menys transparents són. Jo crec que n'hem de poder parlar amb tranquil·litat, sense demonitzar ningú. I això què significa? Que s'obre el ventall d'una gran oportunitat professional pels sectors de professions liberals, com són sociòlegs, com són periodistes, com són advocats, com són economistes, per fer també de gabinets d'avaluació. I en els propis àmbits universitaris. És a dir, aquí hi ha
economia productiva saludable, que s'ha de poder diversificar, que no podem dependre d'una marca només, d'un rànting, sinó que genera, no dic negoci, genera capacitat de generar feina i de generar coneixement compartit, no? I això no treu que hi hagin els referents i la validació acadèmica, no? I d'aquí més en sap que pugui acompanyar aquests processos. Però crec que realment és una oportunitat professional per moltíssima gent per poder entrar en aquesta fase d'avaluació. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Un dubte? Hola, ja sóc l'Anna Ciutat, sóc la subdirectora d'avaluació i seguiment de la contractació. De la contractació pública de la Secretaria de Transparència. I tinc una pregunta per l'Aitana en relació als pactes d'integritat. Com penseu organitzar la designació o el nomenament d'aquests auditors externs que faran tot aquest control, diguem-ne, de la contractació des del principi fins al final? I si hi ha alguna forma, clar, suposo que hi haurà algun sistema doncs, de retribució, alguna mena de contractació, com ho teniu pensat de fer, bàsicament? Gràcies. No fer-ho nosaltres. Perquè, clar, nosaltres som part implicada. Per tant, ahir és on entra Transparència Internacional. Nosaltres, al desembre, farà un any que vam signar un conveni amb ells, un conveni, òbviament, no econòmic, perquè som una ONG. Nosaltres ens comprometíem a complir una sèrie de polítiques que anaven més enllà de la nostra llei de transparència i ara, al desembre, el tornem a renovar. Ens hem introduït dues coses. Una, el tornem a renovar perquè ja hem complit, dels 13 n'hem complit 12 punts, i anem a entrar ja al tema sanitari. Vull dir, hem començat a fer polítiques de transparència al nivell de polítiques sanitàries, i l'altra és una addenda al conveni de pactes d'integritat. En l'addenda, és una addenda prou genèrica encara, perquè no parlem d'un projecte pilot, però encara no hem perfilat bé el tema del col·le que us he dit abans, però sí que ja determinem que és Transparència Internacional qui determinarà quin serà el grup de monitoreig. Clar, nosaltres no podem fer-ho, òbviament, no seríem objectius, no podem triar els nostres fiscalitzadors. Clar. Qui us fa pensar que Transparència Internacional sí ho serà? Objectiva. Per el nom o per alguna altra cosa que aporta Transparència Internacional? Bueno, no deixa de ser una ONG, no? Vull dir, nosaltres no, ni ens deuen ni els devem res. Per tant, ja ho veureu en el rànquing de dins de dues o tres setmanes quan isca el rànquing de les comunitats autònomes. No eixirem del tot ben parats, però bueno, bé, no sé, a veure, jo sé que n'hi ha... Crec que hi ha moltes reticències a Transparència Internacional, i ho entenc, i probablement també pense com la Gemma, que necessitem una transició més llarga de cara a l'avaluació de les polítiques de transparència. Probablement l'avaluació que ens han plantejat, i així li ho hem comunicat, no ens ha semblat bé, ni en quant a l'enfocament més neoliberal que altra cosa dels avaluadors del rànquing, així com la barreja igual de corrupció, més inclús indicadors d'àmbit local que comunitat autònoma, no s'entén la pròpia idiosincràsia de la pròpia comunitat autònoma, que no totes som iguals, que cada un té les seues coses puntuals i que no podem equiparar-les, no? I aquestes coses, però independentment d'això, home, nosaltres dins de Transparència Internacional entenem que és una entitat que pot vetllar perquè complisquen de manera objectiva aquest tipus de projectes. A més, és un projecte que ells hauran de retre comptes a nosaltres després com han triat. Tenim un conveni, tenim una addenda, i que, per tant, la comissió de seguiment del conveni haurà d'estar informada en tot moment de què és el que estan fent. Si Transparència Internacional ja no és transparent, jo dejo mi Samsung Galaxy i me voy. L'únic que tinc de la Generalitat, saps? Però bueno, que entenc també que hi ha gent dubtes, no, de moltes actuacions, perquè no tot és llums i brillants, sinó que també hi ha una part d'ombra, no? Però bueno, això ja és personal, opinió personal de cada un. Alguna altra pregunta? Sí, allà al final, si us plau.
Bé, em dic Quim Besora i jo sóc funcionari i a més vinc del sud, sóc de Reus i no faré cap pregunta sobre empreses hospitalàries i coses d'aquest tipus. El que sí que voldria és preguntar què opinen d'iniciatives que neixen de la mateixa societat que tenen voluntat d'alguna manera de control o de seguiment de l'acció pública. Però estic pensant, per exemple, en els observatoris municipals ciutadans que neixen dels observatoris municipals del Delta, que pretenen en alguns llocs a Cuellat de Catalunya i que pretenen d'alguna manera fer un seguiment, fer preguntes a l'administració vehiculades a través d'una xarxa de ciutadana i sobretot fer seguiment de com se desenvolupen els pressupostos. Clar, si no es demana que es facin traduccions del llenguatge jurídic, però, per exemple, oferir dades de com se desenvolupen els pressupostos amb sistema Excel que permet elaborar gràfiques, autoelaborar gràfiques i fer-les més assequibles als ciutadans, això pot ser una mesura de transparència, una cosa tan simple com oferir dades per Excel. Llavors m'agradaria que opinen si té futur aquest tipus d'iniciativa, etc. Sobretot quan he sentit a la representant del govern valencià que diu que no només s'ha de treballar a l'administració i amb els polítics, sinó que també s'ha de fer un canvi de cultura en la ciutadania, que també és un dels reptes que, per exemple, el País Valencià diu que tenen. No? I després sobre la complexitat de les empreses, doncs sí que hi és, però també s'ha de pensar com el ciutadà doncs, adquireix virtuts republicanes. Aquest dematí s'ha dit que una era l'exemplaritat. Per exemple, les monarquies, ja sabem, que tenen una es legitimen per la successió dinàstica, per tant és lògic que pensin en tindre diners a l'estranger i fins i tot en algun paradís fiscal. Però pot haver empreses grans que per raons d'economia d'escala puguin fer una contractació legítima i legal, perquè potser poden comprar més camions, perquè els han de comprar per diversos ajuntaments i poden competir a nivell de preus amb altres empreses més petites, però si directius o propietaris d'aquestes empreses tenen diners en un paradís fiscal, no sé, el Panamà o un lloc d'aquestes que es citen, hi ha alguna manera de posar criteris d'exemplaritat encara que puguin concursar seguint tots els requisits legals i a partir d'economies d'escala doncs poder guanyar concursos de forma legítima? Ah, queda bé a mi? M'esteu tot girant. Ah, val. No, a veure, jo crec que per cert, quan ha començat a parlar pensava que era de València, ja veig que és del sud de Catalunya, però jo ja he dit que és de Castelló. Bueno, a veure, jo crec que és el gran repte, no? Jo no tinc resposta a com conscienciar o com canviar la cultura de la ciutadania. Per a mi és el gran repte que vaig a tindre en aquests 2 anys i mig que me queden, perquè és que és molt difícil i intentes fer mesures, fer participació en la normativa, pressupostos participatius, no sé què, però després hi hem de ser conscients i a mi em sap greu, però és que no estem trobant resultats tangibles d'una demanda de la participació de la ciutadania. És que no és veritat. És que en molts moments els polítics ens estem obsessionant en que la gent reclama la participació i tal, i és mentida. És mentida. Almenys parla pel País Valencià. Perquè és que al final el que estem veient és, bueno, tens una problemàtica puntual en una cosa que t'afecta puntualment? Sí, participaré. Vols participar en... No, sol és el que m'afecta. Veus pressupostos participatius d'aquests pobles que estan matant-se entre els dos veïnatges perquè, clar, l'asfalt és d'un carrer o de l'altre. I ahí veus com els partits polítics, tots a l'assemblea, a votar. Tal. Després no tornen tot l'any, però van a l'assemblea a votar. Entonces, clar, crec que és positiu que es facin aquestes coses, però crec que hem de tornar a reinventar-les, perquè no estan fent-se del tot bé. Com fer-ho? Això és el que encara estic per descobrir. I estem intentant mirar altres models i intentar veure si podem apropar el model més a lo local, que és el model més proper a la ciutadania, que jo crec que és el més directe, òbviament. A nivell autonòmic, fer aquestes coses és molt més complexe. Però ens trobem en aquest punt i jo crec que l'has donat en la clau. Per a mi encara és molt complex poder fer això i més quan no hi ha ni mitjans econòmics ni mitjans, en aquest cas, de comunicació. Nosaltres que no tenim ni Canal 9, no tens ni una televisió on pugues intentar
debatre on pogués intentar fer programes puntuals de conscienciació, no hi ha res. Per tant, és prou complicat i és una de les meves frustracions d'aquest any i mig. Jo crec que aquest debat és... Bueno, crec. Aquest debat és molt antic. Vull dir que és un debat que si mirem la teoria política i variants, però el anem trobant, no? Si tirem cap enrere, el anem trobant ara. També és el moll de l'os del republicanisme, no? Com donar poder a la ciutadania. I per tant, d'això va aquesta jornada, d'això va la taula, sobretot va la taula que ve després, i amb això treballem. Malgrat segurament no tenim, és una feina molt gradual i que mai s'assolirà el resultat que volem, però jo crec que igualment hi ha hagut canvis importants en els últims anys des que tenim l'Agència de Transparència, que es comencen, per exemple, els drets les consultes a les webs o els drets d'accés, bueno, és molt relatiu si és poc o és molt. El que és segur és que és molt més del que hi havia fa uns anys perquè no n'hi havia. No? I l'efecte multiplicador d'algunes consultes de web o d'alguns drets d'accés és molt important. O sigui, hi ha moltes notícies que estan sortint als diaris que no en som conscients, però que són el resultat d'un dret d'accés i que estan ajudant a que les coses es facin millor. Ja hi ha experiències com els observatoris o com la realitat de l'ajut, que és un portal d'Intermón que analitza totes les polítiques de cooperació al desenvolupament en base a les dades obertes que pengem als portals, que ja estan funcionant. Per tant, hem de seguir treballant i pensant i fent debats com aquests per veure com trobar la solució, que no mai l'acabarem de trobar segur, perquè fa molts segles que es busca aquesta solució, però d'altra banda jo crec que també hi ha coses que estan passant que són positives i que s'estan començant a trobar millores. Pel que fa als paradisos fiscals, segur que el Jaume en pot parlar una mica, perquè l'Ajuntament ja ha fet alguna cosa al respecte, nosaltres l'estem preparant també per la llei de mesures, intentar introduir mesures que permetin impedir que empreses que hagin fet activitats il·legals en paradisos fiscals no puguin concórrer en concursos públics. Això té una gran complexitat jurídica, tots estem treballant també per trobar la solució, però bé, s'estan començant a fer coses en aquesta línia. Jo crec que l'Ajuntament ja n'ha fet alguna, nosaltres la farem quan s'aprovin els pressupostos i estem treballant també. Volies dir alguna cosa? Sí, amb dos temes són molt importants. El tema de participació jo crec que ja s'ha respost molt bé, però sobre el tema de la contractació, jo crec que una de les grans apostes, amb tots els dèficits que tenen moltes de les apostes de les directives europees, una de les grans apostes de l'última directiva europea en matèria de contractació pública és canviar el model d'economia productiva. És a dir, que justament aquests grans gegants no s'ho enduguin tot. És a dir, que en els processos de licitació, quan es construeixen les clàusules i els plecs, s'afavoreixi que l'economia de la petita i la mitjana empresa pugui ser competitiva. I això canvia molt la cultura de la trajectòria de les adjudicacions públiques on va el diner públic, més el gruix del diner públic, ja estic parlant de deixalleries, d'urbanisme, d'infraestructures, que són 3-4 empreses o de mobilitat, que són les que sempre s'ho porten tot. Per tant, això afavoreix fer uns nous mapes d'adjudicació pública a través del diagnòstic de qui està sent el que rep aquests contractes i per què. I el següent repte, que és on crec que s'està treballant a contractació pública i que necessitem tots plegats molt d'esforç tècnic, molta eficiència, és com fer d'una altra manera aquests plecs, perquè després et diuen, és que no es pot fer d'una altra manera. Clar que es pot fer d'una altra manera. El que passa és que se n'ha de saber d'això. S'ha de poder fer els plecs per tal d'afavorir que les empreses d'economia social, les empreses que no tenen un nivell de globalització pel tema del risc, que pugui ser competitiva, també puguin concórrer, no? I que es posin en valor amb els punts determinades adjudicacions, també per coneixement de territori, per coneixement del sector, perquè ve de sector, parlo per exemple del tercer sector, doncs que ara s'estan donant adjudicacions que ja no són adjudicacions polítiques, són tècniques. I són els tècnics els que ho estan fent i els polítics diuen, ostres, però això per què? I llavors et diuen, no, és que no es pot fer d'una altra manera. Doncs sí, es pot fer d'una altra manera i aquí és on cal
moltes directrius tècniques que són de treballadors i treballadores públics preparats que puguin tenir acompanyament polític, perquè aleshores l'altra dificultat quina és? Home, doncs aquestes aliances informals, interessos comuns, no? A tothom li agrada ser amic de determinades persones que et conviden a no sé quines festes. I parlo així de clar perquè em sembla que és el problema que moltes vegades tenim amb aquests aspectes. És a dir, hi ha un problema de desfer nusos, i especialment a Catalunya, País Valencià s'ha parlat, nusos d'interconnexió, que no vol dir que siguin delictius, no, simplement són xarxes, el network. Doncs aquest network l'hem de reconvertir en una altra cosa. Per què? Perquè canvien els procediments i perquè hi ha unes noves eines com la transparència i el bon govern que ens permeten aquesta oportunitat. I això no passa per deixar de tenir els amics que tens, eh? És a dir, tu li pots dir a un amic de sempre, doncs, que sempre ha estat a l'adjudicat de determinat servei en un municipi, guaita tu, doncs ara no, això segurament no anirà així, eh? Doncs perquè les coses van d'una altra manera. I hem de poder serenar-nos tots plegats una mica en que aquest procés és necessari amb la implicació col·lectiva. No sé si et responc, eh? Però eren els dos temes que a mi em semblava que eren interessants que avui surtin, perquè si parlem de república, parlem de llibertat d'expressió. No? Bé, sí? Dona temps una última pregunteta curta? Vinga. No? No, una última curteta, eh? Perquè hem de plegar ja... Seria per al xat. El meu nom és Jaume Albalà i seria per al Jaume Sens. És al respecte del contrapoder ciutadà, demanar-li com pensa implementar-ho i també voldria acompanyar d'una petita reflexió. Quan parlem de transparència i participació, que són conceptes que ara estan molt de moda, és bo pensar, reflexionar sobre què es vol realment. Es pot utilitzar per la lluita partidista i aleshores es tindrà molta contenció amb les dades, es pot fer per el frau i la millora de la gestió, però penso que també s'ha de pensar en empoderar la ciutadania per arribar a que puguin prendre decisions en coneixement de causa. Bé, és veritat que això implica un desenvolupament de la cultura, però és molt diferent la resposta que la ciutadania donaria si es tracta de reunir-se el dissabte al matí per discutir un tema que si es tracta de votar. Sí, a veure, molt breument. Clar, jo, una de les eines que havíem dit a l'inici és la d'incentivar la participació, s'ha parlat abans. Nosaltres ara a l'Ajuntament estem fent un reglament on estem en ple debat, eh? De quins són els espais, les unitats de decisió, si un barri, si un districte, quins són els àmbits de decisió i una mica amb la idea d'aconseguir pues això, no? Que aquesta apatia de molts ciutadans, que jo crec que sí que és cert, no? El que deia l'Aitana, però també és cert, sí que és cert que hi ha un cert cansament i que no es pot demanar a la gent que estigui permanentment mobilitzada i que participi, perquè la gent al final pues, té que viure, no? I per això molts cops delega, o sigui que no podem fer-ne un fetitxe. Però també és veritat que ara estem en un moment on mai la gent s'havia activat tant. El que deia abans a l'inici, quan parlava de la cultura de transició, era una cultura de la desactivació política, on s'havia anestesiat a la ciutadania i que feia de simplement de figurant o amb un paper molt passiu, i crec que amb tota la crisi no, això va generar pues, un grau de desconfiança cap al poder, però també d'empoderament i de voler prendre les decisions, les regnes de les decisions col·lectives. Llavors, per això dic que tot i que ara estem en un cert replegament d'aquesta mobilització, s'han produït quotes de participació i de voler participar en l'esfera pública no s'havien produït mai. Això és una senyal positiva. Nosaltres com a administració el que hem de fer és intentar doncs, reactivar aquests espais. No? Clar, aquí també hi ha, i no pensar que perquè molts de nosaltres de fet participàvem d'aquests espais, inclús els espais de control,
un missatge que sempre intentem dir, bueno, ara pel fet d'estar nosaltres no vol dir que s'hagi de baixar la guàrdia, per tant, benvinguda la crítica, benvingut el contrapoder i desconfieu de nosaltres, que això, vull dir, que és, que, no, això, jo sempre cito el Xirinax, no, que m'agrada molt la cita, no, me l'heu sentit més d'una ocasió, no, que és allò de bueno, com era, ara ja m'he oblidat, sí, lluitarem contra el fort mentre siguem dèbils i lluitarem contra nosaltres mateixos quan siguem forts, pues una mica, jo crec que reflecteix aquesta posició. No es pot institucionalitzar això, òbviament, el que has de fer és incentivar aquests espais. El que sí que tenim, que és el que he explicat, perquè que és una cosa exterior a l'Ajuntament, és el Consell Assessor, que són persones que no tenen cap remuneració i que voluntàriament assessoren o ens fan recomanacions i que nosaltres els demanem que ens ajudin, que és com la finestra, diguem-ne, d'apertura cap a la ciutadania que tenim, a part dels espais decisoris, però vinculats al tema de transparència hi ha aquest espai. Molt bé, ara sí que ja acabarem, que ara ve el torn de societat civil, que ens interpel·li i ens digui com estem avançant. Jo personalment crec que ha sigut una taula molt interessant i res, donar les gràcies als quatre ponents i encoratjar-los a acabar tota la feina que tenim per endavant. Merci, gràcies. Gràcies.